ara en un moment que parlem molt d'aigua i parlem molt de sequera, no? Es converteix en indispensable també tenir una visió de país de com gastem l'aigua. Hi ha 280 pisos en mans de fons voltors a Granollers que estan buits. Què passaria si la L6, que és la principal línia que travessa la ciutat, funcionés al cap de setmana? Què passaria si no tanqués durant tot l'agost? Què passaria si tinguéssim transport públic connectat als polígons? Doncs tot això és el que proposa la CUP. Mentre aquí no construïa ni un sol habitatge de lloguer social per garantir vida segura als veïns i veïnes, el Parlament de Catalunya es carregava una proposta com la renda bàsica universal que ens permetria a totes i a tots gaudir d'uns mínims econòmics per poder sobreviure en unes condicions. Necessitem una Granollers feminista. Necessitem dignificar la vida de les persones. Necessitem dignificar les feines de cura. I necessitem uns serveis municipals que garanteixin uns contractes laborals dignes amb uns sous dignes. La CUP aposta per l'escola pública 100% pública, integradora, feminista i en català. En definitiva, ho volem tot. Ho volem tot. Volem educació, volem sanitat i volem viure bé. Per què no dir-ho? Però és que és de sentit comú, no? Doncs va, el 28 de maig tornem a trencar-ho i a petar-ho.